Pues mira, la veritat és que veníem, hem tingut una setmana segurament la pitjor de l'any, de la temporada fins a dia d'avui, i potser és una excusa, però és així, perquè hem tingut problemes per poder entrenar, per falta de gent, i som una plantilla àmplia, però portem dues setmanes acumulant lesions, i en algun cas per prevenció també hem deixat de gent fora, no? Llavors hem anat molt justos, portem dues setmanes anant molt justos de gent, i això es nota. Ja no només per ser més o menys jugadors disponibles al partit, sinó perquè falta gent que són especialistes en els seus rols, i això es nota molt a l'hora de competir. Independentment d'allò, crec que l'actitud de l'equip ha sigut bona. He tingut uns 12-13 minuts de la primera part molt bons, en què si havíem d'haver fet més gols i tenir més avantatge,
ells han sortit amb un jugador, ens han trencat, no ho esperàvem, han tingut encert, nosaltres hem sortit del partit i la renta del descans era molt negativa, no? L'1-4. La reacció a la segona part crec que és molt bona, al final hem apretat una mica el descans perquè la gent reaccionés, crec que ha sigut molt bona, a l'intercanvi de cops avui hem sortit perdent, però crec que no li podem treure res encara a l'equip. Bueno, a l'anada també vam quedar 5-5 també, amb el tema de porter jugador i tot, o sigui que ja sabíem que no som dos equips que tinguem un gran bagatge defensiu. Avui podia ser, sobretot si anàvem a l'intercanvi de cops, no? Nosaltres, al final, a més, la gent que ens falta, sobretot, és la segona línia de la parcel·la defensiva, i això s'ha notat molt en moments de desordre i en situacions especials com el porter jugador. Doncs ara, a la segona fase, nosaltres, si no m'equivoco, hem quedat 600 del grup. Ara es fa una segona fase en la que es juga, ens creuem amb el grup 1 dels 4 grups que n'hi ha i ens creuem, és quart, sisè i vuitè d'un grup amb el cinquè, setè i novè de l'altre grup. I es genera una nova fase començant de zero, sense arrastrar els punts, a la que en un grup de 6 els 3 primers es mantindran a tercera nacional i els 3 de baix descendiran de categoria. Llavors, bueno, ara tenim un parell de setmanes, la setmana que ve no hi ha competició i tenim... pues això, per preparar-nos per aquesta segona fase que serà molt exigent, a diferència d'aquesta, que era una mica, bueno, que com que no passava, no podia passar res, ara ja sí que la cosa canvia i hi haurà serà exigent. I de fet, és veritat que quan vam començar la temporada hi havia un objectiu ambiciós de poder estar a dalt i tal, l'any aquest ha sigut molt difícil per tothom, per nosaltres també, horaris, baixes, hem tingut problemes de lesions, però avui hem pogut salvar amb el tema de ser una plantilla llarga. Al final cada 600 no està malament en una temporada normal, ara mateix doncs, ens fiquem en el grup de permanència, al final anem 6 de 9 a permanència, no és... I ara sobretot intentar doncs, quedar el més a dalt possible del grup de permanència. No ens hem d'exigir quedar entre dels dos primers com a objectiu, ser capaços de competir per estar en aquelles posicions i intentar no patir, ja veurem després la competició on ens posa.